que votarem a favor d'aquesta moció perquè estem totalment d'acord amb el que diu i, a més, tenim un exemple claríssim de repressió que ja n'ha parlat, que ha corregut aquesta setmana i és l'inici del judici del cas 21 raons, que és un exemple més d'una operació orquestrada per la Policia Nacional per desactivar l'independentisme. Res no ha canviat i la repressió de l'estat espanyol no s'atura. Si mirem dades, des del l'any 2017 la repressió contra l'independentisme s'ha multiplicat. Més de 4.000 persones en processos oberts i han patit repressió i tot ve derivat del procés independentista. Considerem que la repressió és un instrument polític que s'utilitza en situacions de conflicte i l'estat espanyol ja fa anys que el practica contra Catalunya, vulnerant els drets civils, polítics, i l'objectiu és desmobilitzar i atemorir la societat, sobretot, i desanimar el moviment a través d'aquest càstig. Violència policial, macrocauses que són iniciades per la Fiscalia, ens va intervenir la Generalitat, empresonaments, procediments penals, vulneracions de drets de reunió, llibertat d'expressió, de representació política, ciberespionatge polític, infiltració policial en espais independentistes o dins l'activisme social. Són només alguns dels exemples d'aquesta repressió. I també s'ha demostrat que molt sovint les màximes condemnes que pateixen aquestes persones encausades són les conegudes com les penes de banqueta, és a dir, el temps dilatat entre la denúncia, la data del judici i després quan aquestes persones són declarades innocents i ningú treu aquest mal tràngol que hi ha entremig, ni el patiment ni l'incertesa que genera tot aquest temps d'espera. Davant d'això, aquest moment de desmobilització, cal estratègies de lluita i reorganitzar les bases i ser més forts, sobretot, en aquest aspecte. Votarem a favor i que cal posar l'administració a favor de la llibertat d'expressió i la justícia social, sobretot, i sobretot a favor de la gent.